Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo Portal Raig 280. I bé, en aquest vídeo, després de 4 anys, tornem a fer una Vendée i tornem a estar en el top 1000. I és que si us en recordeu, els que sou old school del canal, el primer vídeo va ser perquè en aquesta regata que a mi m'encanta, és la que més m'agrada de totes les regates que fem virtuals, vam arribar a estar top 1000. I vaig dir, ostres, això m'agradaria que quedés gravat. I m'ho vaig gravar, doncs bé, per mi. I després, just a l'endemà, anàvem top 200, que estàvem allí, si us en recordeu, en el dia 40-41 de la Vendée de fa 4 anyets. Anàvem pel sud en l'oceà Antàrtic i anàvem allí en una borrasca, tot el grup capdavanter de la regata. I ara, 4 anys després, han passat moltes coses, hi ha hagut molts canvis, vídeos en el canal i tot. I ho veureu clarament, perquè mira, un dels principals canvis és que jo havia deixat de jugar al Virtual Regata i m'han canviat l'interfàs. Ara està això que estem com, no sé, en un port aquí, amb el nostre hangar, amb els nostres barcos, i res, i aquest vídeo el fem perquè, com heu vist en el títol, hem creuat l'Equador ja anant top 1000, anàvem 888, us poso una imatge ara en pantalla, i res, i anem a entrar ja a la regata. Vale, com veieu, ara mateix hem perdut alguna posició i veieu aquí una posta de sol. Aquesta és la nova skin del Raig, i és que aquest any el PRB, en comptes de ser taronja i negre, com que s'ha unit amb Holcim, ara l'ha fet de color verd i de color blau cel, i el barco no m'agrada tant, m'agrada més que mantingui l'essència del PRB, i he trobat aquesta skin, que és taronja i gris, que és molt xula. Però com veieu, acabem de passar l'Equador, anem 1191, portem uns dies que estem ballant entre la posició 4000 i la posició 800, però bueno, estem, com podeu veure, a punt d'arribar aquí a Brasil, al costat de la illa de Fernando de Noronha, que està per aquí, una petitona. I res, hem passat l'Equador avui cap a les 3-4 de la tarda i ara ens estem dirigint cap a una zona on la veritat està molt complicada, ja que no para de canviar tota la meteo constantment i ja m'he planificat uns quants cops les 48 hores que faré, però és que, ja, mira, ara aquí em marca que hi haurà 8 nusos i que aquí n'hi haurà 10, hi ha hagut un moment que aquí em marca que hi havia 18 nusos i que aquí hi havia 12, després aquí em marca que hi haurà 14, no sé, està sent molt raro. I la cosa tot està perquè volem agafar aquest tobogan de vent que baixa i ens portaria directament. Mira, com veieu, van avançant els dies i ens va portant el tobogan aquest cap al Cap de Bona Esperança, que és on volem arribar. L'únic és que no sé si serem capaços d'agafar-lo o si l'agafem i ens quedarem pel camí aquí tirats. Perquè una opció és optar per aquest tobogan i l'altra opció és continuar baixant i intentar agafar aquest segon tobogan d'aquí. Que aquest sí que és més consistent i ens portaria cap aquí, cap a Bona Esperança. Llavors, com us vaig comentar en el vídeo de com guanyar fàcilment posicions en una regata, que us deixaré per aquí dalt, per si no l'heu vist, amb l'aplicació del Cezo l'he estat donant moltes voltes, també estic aquí al costat d'un parell de pros, bueno, aquest és el que va ara mateix segon, com és el Liur, que com tots coneixeu si heu vist els meus vídeos, era un de quan jo jugava a l'antiga Vendée Globe, estava en el top 1 del món. I també tenim la Loan Laterre, aquí al costat, que és actualment la 5a del món. I amb ells dos porto baixant molt de temps, ja que si veiem les traçades, jo sóc la ratlla gris, el Liur la vermella i la Loan la blava. Com veieu, us faig un resum d'aquests dies, i com cada Vendée hem sortit de Les Sables d'Olonne, hem anat baixant cap a Finisterre, i una novetat d'aquesta Vendée aquest any és que ens han posat zones prohibides. Suposo que funcionaran com la zona d'exclusió per gel en el sud, ja que quan entraves, com a molt, podies anar a 4 nusos. Doncs bueno, vam continuar baixant, aquí veieu que anàvem els tres més o menys paral·lels, ens vam anar juntant, i una darrere la Loan, molt de temps, i el Liur pel costat. Aquí anàvem juntets, això és el dia 4 de regata. En el dia 5 va haver un canvi de la meteo, el Liur va venir cap a nosaltres, la Loan va continuar recta, aquí vam anar el Liur i jo molt junts, i la Loan per dalt, aquí ens vam dedicar a fer bordos, vam continuar baixant, el dia 8, com veieu, anava jo un pèl per davant d'ells, però anàvem els tres molt junts, la veritat. I el dia 9 va haver un canvi de meteo, i és que marcaven que hi hauria aquí, a l'inici dels doldrums, que els doldrums són aquí baix, però hi havia unes calmes molt fortes, i que per aquí a l'esquerra doncs es passaria millor. Llavors jo vaig anar a l'esquerra, ells van continuar recte, va canviar el parte, llavors vaig rectificar, però bueno, més o menys estàvem junts. Aquí em va passar el Liur, però continuàvem en paral·lel més o menys els tres,
I a mesura que ens hem anat apropant als doldrums, la meteo ha anat estant cada cop més imprevisible i més canviant. I aquí al final, el dia 11, com veieu, primer em marcava que el vent rolaria cap a sud i seria tornant a senyida, llavors me'n vaig anar per evitar haver d'estar tant a l'oest i senyir. Després va canviar i ens donava que per aquí baix entrava un fort vent, llavors vaig tornar a anar cap a baix, i al final, després de tants canvis de decisions, vaig decidir que anava cap a baix, que creuava els dits, i que apostava per aquesta ruta, bàsicament perquè al final t'has de quedar amb alguna cosa. I si amb una meteo tan canviant, no pots realment apostar en fonaments cap a una opció o cap a l'altra. Perquè potser quan arribes ja no hi ha res. Vaig decidir que en comptes de fer i perdre milles, apostaria per la ruta del sud, ja que, com veieu, tot i que la flota dels pros, que aquests que tenen l'estrella són els 10 millors del món, està molt dispersa, ja que hi ha quasi 300 milles entre el pro de cada extrem, jo crec que tots els de veritat estan baixant cap a baix i és probable que anant cap al sud puguem trobar una bona opció. Llavors, com veieu, ara aquests que van més per l'est estan corrent molt, per això ara ens estan traient posicions. Per exemple, el Macal va 11,6, nosaltres 11,2, i aquests haurien d'anar encara més ràpid. A veure, el Black Panther, a 14 nusos. Ara aquests estan guanyant moltes posicions, ja que estan més a l'est i corren més cap al sud, però com veieu, la tendència general és anar cap a baix. Fa uns dies la gent es va posar en el 60-70, senyint, i inclús hi havia gent que va començar en el 55, tots cap a l'est, senyint, però ara la tendència és tirar cap a baix, i jo crec que anem a buscar tots el tobogan aquest. Creuem els dits perquè quan arribem encara hi sigui, i no se'ns escapi, perquè llavors sí que es partiria molt el grup, si uns l'agafen i els altres no. Però bueno, jo crec que amb això ja és suficient per aquest repàs del dia d'avui, el dia que hem creuat l'Equador. De veritat que està sent un event molt emocionant, li estic dedicant hores i hores, i a més amb gust, perquè m'està agradant molt. A més l'estic fent amb uns amics, que sempre està més divertit navegar en flota. I res, espero que us hagi agradat molt el vídeo. A veure si continuo anant bé i continuar donant ganes de pujar vídeos i us puc anar portant el seguiment d'aquesta vende com vaig fer amb l'anterior edició. I res, subscriviu-vos al canal, si és que encara no ho esteu, deixeu un enorme like per veure que teniu interès en seguir aquesta Vendée Globe i ens veiem en el següent vídeo. Adeu!